viure a l'adolescència és una etapa d'afectes i emocions eh, especials. D'una manera restrictiva, eh? si un adolescent d'entrada no saps quan toca tempesta i toca calma, li ha de tocar la calma quan tu has decidit que toca calma, doncs no. no. Aquestes discordàncies són les que hem de tenir presents, no, no per anticipar problemes, sinó per saber que una part significativa de la vida d'adolescent ha estat viscuda en unes condicions que no són les que fins ara coneixien i que nosaltres hem de pensar hem de pensar com compensar i hem de pensar com donarem sortida.